Una desena de parades han tornat a ocupar la plaça de Riells del Fai. Cada primer diumenge de mes, els comerciants apropen a la població productes de béns essencials i de quilòmetre zero. Tant els paradistes com els clients han hagut de seguir les mesures de seguretat establertes, igual que en el mercat setmanal. Tenim en compte que la gent ha de portar mascareta, procurem que la gent mantingui les distàncies de seguretat i, lògicament, des de la pandèmia tot ha canviat una miqueta i hem de ser tots una mica conscients que hem de mantenir aquestes normes de seguretat. La Fira de Proximitat va tornar el mes de juliol amb noves mesures arran de la crisi sanitària. Va ser una plataforma per fer arribar els productes de primera necessitat a les persones grans de Riells del Fai. La pandèmia també ha donat un impuls als comerciants per reinventar-se i oferir també servei a domicili. Bueno, pues mira, ens hem tingut que acostumar a un nou sistema de ventre. Pues estem fent a cases particulars. La gent que ens truca, pues fem servei a domicili. I després les botigues que estan obertes, vale, però els restaurants tots els que han tancat, pues això ens ha afectat, clar. Bueno, afectant-nos particularment no ens ha afectat massa, però l'únic que hem pogut fer doncs, és ara fem per WhatsApp, fem moltes demandes que abans les fèiem, ara ho fem per WhatsApp, els hi preparem i llavors ho venen a recollir doncs, a la parada que tenim cada dissabte a Vigues i un cop al mes aquí a Riells. La pandèmia ens ha afectat bueno, a tots per igual, però aviam, amb el tema de l'alimentació jo no m'ho he notat gaire. M'he notat més les fires que estem fent la de proximitat, però només des de fa molt poc. Per tal de donar suport al comerç local, a la Fira de Proximitat també es pot adquirir una bossa com aquesta. Es tracta d'una bossa de roba per poder dur la compra prescindint del plàstic amb l'eslògan «Faig comerç local».